I us vull felicitar pel premi que heu aconseguit, a la bona feina que esteu fent de donar a conèixer el nostre territori i bé, penso que és un premi prou important. A veure, que us ho digui bé, que no sé si ho heu dit a la gent o no, però els hi han donat el Premi Nacional de Comunicació per als mitjans de proximitat. O sigui que moltes felicitats a tots vosaltres per la gran feina que esteu fent. Gràcies, alcaldessa, i traslladem aquesta felicitació com hem fet en iniciar aquest programa a totes les ràdios, a totes les emissores que donen vida i que fan possible programes com La Tanda, que és un dels programes que podeu trobar dins la graella de la xarxa. Gràcies, estem contents, eh? Ja m'ho imagino, ja, això és un gran què. Avui, doble alegria la que portem, per si a Sant Sadurní i també perquè encara m'han passat 24 hores que teníem notícia d'aquest premi. Alcaldessa, quin és l'impacte que arriba a generar aquest cabatàs aquí a Sant Sadurní? Home, l'impacte és molt important perquè ens ve molta gent de tot el territori i de fora de Catalunya i de fora d'Espanya, per tant que això per nosaltres ens és molt bo perquè ens donem a conèixer arreu del món, que és el nostre objectiu principal, que la gent vingui, que ens conegui i que puguem portar el cava i Sant Sadurní com a capital mundial del cava. Arribaran a passar 35.000 persones aquests dies per aquesta fira? Jo crec que sí, sí, i tant que sí, jo crec que sí. A més, quan veuran el bé que funciona tot i com va tot, segur que els tindrem d'aquí poc temps repetint la visita a Sant Sadurní. Com s'organitza una iniciativa com aquesta? Perquè imagino que deu portar una feinada que pocs ens la podem imaginar. Sí, és moltíssima feina, no és feina només d'una sola persona, sinó que és feina d'un gran equip. I aquest any, a més, estic molt contenta i molt satisfeta perquè per primera vegada també anirem junts, espero que a partir d'ara, amb la confraria del cap de Sant Sadurní, que sempre més o menys hem anat junts, però bueno, ells feien més tot el tema de la Reina del Cava i la Setmana del Cava i nosaltres fèiem el Cava Tas. I ara, a partir d'aquest any, espero que puguem anar junts, no només amb la confraria, sinó amb Pime Cava, amb l'Institut del Cava, amb el Consell Regulador, amb els pagesos i totes les persones i els col·lectius que estan apostant pel cava, que puguem anar tots junts i fer una fira molt més maca, escoltar moltíssim el que diu la gent, per tant que totes les opinions són benvingudes, siguin per millorar o siguin perquè hi hagi alguna cosa que no acabi de rutllar prou bé, per poder, evidentment, tirar endavant, fer més projectes i més coses de cara a l'any que ve. Maria, ens trobem al Centre d'Interpretació del Cava, o sigui, fascina, perquè també doncs, volem aprofitar i promocionar-lo. Aquest és, podem dir, el punt de referència d'aquest cap de setmana, juntament amb la fira que trobem a la Rambla Generalitat, però aquest punt vol ser l'esperança del desenvolupament turístic de la vila. Després d'un any i mig de vida, és així? Ho estem aconseguint? Estem anant cap a aquesta direcció? Jo crec que sí, és difícil perquè són coses que no es poden fer d'avui per demà, són lentes, però jo penso que sí, els visitants hem doblat els de l'any passat, on tindrem més, i després també bé, tenim el Museu de la Xocolata i tots els museus de les caves, perquè en definitiva cada cava és un museu, i llavors això ens porta molta gent. Jo el que dic que també una cosa molt important, a part de les caves i d'aquí Sant Sadurní, de casa nostra, també hem de cuidar moltíssim totes les caves i l'entorn, el paisatge, les vinyes, les caves que estan fora del nucli de Sant Sadurní, que són una preciositat i que des d'aquí convidem a totes les persones que no siguin del nostre municipi a visitar les caves de dins del municipi i les de Sant Sadurní que estan fora del municipi, que també són unes vistes espectaculars al costat de la vinya. És que tenim un territori privilegiat al costat del mar i al costat de la muntanya i de les vinyes, i llavors això molt poca gent ho pot tenir. Tinc un tríptic a les meves mans que inclou tota la programació d'aquest cabatàs, d'aquesta mostra de caves i gastronomia. Per què ha de venir la gent aquesta setmana sense dormir? O qui ha de venir? Qui s'ho pot passar bé? Qui pot gaudir realment d'aquesta fira? Aquí pot venir tothom a passar-s'ho bé, perquè no només és el cabatàs, que sí poden provar tot tipus de caves, sinó que també hi ha degustació gastronòmica de Sant Sadurní, de restaurants de Sant Sadurní i de botigues pròpies nostres, d'embotits i pastisseries i forns de vaca també ho fan. I a part d'això també tenim Som Sant Sadurní, que són els botiguers del poble que també fan una fira per poder també conèixer-nos més. I llavors, clar, és tot Sant Sadurní de festa i també tenim un trenet que et va portant per tot el que és Sant Sadurní. Llavors pots anar mirant
a casa nostra. Que és el trenet del Cavatàs. Exacte. Correcte, jo no hi he pujat, ho hem de dir, escolta'm, aquest any no passa, Maria. Ara t'hi portarem, perquè el trenet que engega tan bon punt s'inaugura la mostra. Aquest any hem modificat una miqueta i aquest any farem la... O sigui, des d'aquí a la Fassina, un cop hàgim inaugurat, farem la copeta de benvinguda amb tots els convidats, que els altres anys ja agafàvem de seguida el trenet, ens anàvem a la fira i pobra gent, hi havia molta gent que al final quedava marejada i cansada i se n'anava. I aquest any, com a mínim, ja que han tingut el detall de venir, estaran aquí amb nosaltres, farem la copeta de cava abans d'anar cap a la fira i just quan fem la copeta de cava sí que pujarem el trenet i a 7:45 en punt inaugurarem la fira, malgrat farà mitja hora que ja funcionarà. Però nosaltres estarem allà a 7:45 per tallar la cinta. Clar, aquells dies les copetes de cava es veuen com aigua, no? Sense dormir. O també en el seu dia a dia. Aquest matí, per exemple, hem entrat a un bar i veiem gent esmorzant amb cava. Ja. Bueno, perquè per nosaltres és normal. El que passa que nosaltres també estem acostumats a tenir un consum responsable. No és allò d'agafar una ampolla de cava i vinga, no? Ah, no. A veure, tu has d'esmorzar, pots esmorzar amb cava, però òbviament també faràs un cafè llet o un cafè, o inclús abans pots fer un suc de taronja, però per comptes de prendre'ns un refresc o una cervesa, una copeta de cava no fa mal. I molta gent doncs, a l'hora de dinar també fa una copeta de cava per comptes de la copeta de vi. Generalment no tothom beu cava cada dia, no us penseu aquí que cada dia anem amb la copa de cava, però evidentment segur que se'n veu més que en altres llocs. Maria, no pateixis que nosaltres per dinar els hi hem fet beure cava, eh? Sí. Home, és que si es ve sense dormir no es veu cava, home, no queda massa bé. Alcaldessa, i cal encara més promoció que està beguda espumosa? És a dir, encara cal potenciar més recursos per situar el cava on hauria de ser o ja està bé la cosa com està? No, sempre s'ha de potenciar molt més perquè a més tenim un col·lectiu que és el col·lectiu jove, que tampoc no hi està massa basat a fer una copa de cava, i una copa de cava pot entrar perfectament tant per aperitiu com per dinar, com pel primer plat, els postres, pel que vulguis, i si tu, el que deia jo, fas un consum responsable, ni és car, ni vas bolinga. Clar, tu vas tranquil, no cal anar malament. Tu acabes bé el dia, dinant amb persones que t'hi sents a gust, com heu fet avui vosaltres, i segur que ja heu fet com a mínim un parell de copetes. Algú n'ha quedat bonica, eh? Algú n'hi ha acabat. No, sí, no. Ja li diré que sí. Però bueno, si és un bon cava, tampoc no es posa malament. Clar, en aquest sentit, que ara parlava del col·lectiu jove, veig que una de les activitats d'aquest cavatàs precisament és una nit jove del cava, amb aquesta voluntat, d'apropar aquesta beguda als joves que sembla que per ells de vegades no existeixi, eh? Home, i penseu una cosa, que és molt millor, crec jo, perquè a més a mi m'agrada més una copeta de cava que una copa de cervesa. A part que és de casa nostra i és nostre, se't posa molt millor. El missatge el tenim clar aquí. Claríssim. Ara que ens estigui escoltant alguna empresa cervesera d'aquesta que arriba a casa nostra no hi estarà d'acord. Però... Tot i cap. Bueno, sí, a veure, jo no dic que també una cervesa no pugui anar bé, però el cava es posa molt, per mi molt millor. Imagino que no pararà aquests dies. No, però bueno, però això és bo també, perquè no parar vol dir que sense dormir té activitat i podem donar la benvinguda a tota la gent que vingui. Maria Rosell, alcaldessa de Sant Sadurní d'Anoia, gràcies de veritat per acompanyar-nos en aquesta tarda tan especial que avui vivim des de la capital del cava, motiu naturalment d'aquest cavatàs. Gràcies per tot. Moltíssimes gràcies i gràcies per tornar a ser aquí a casa nostra i sempre esteu convidats quan vulgueu. Cuidis i recuperis aviat, eh? Moltes gràcies, cap problema. El valor de la proximitat. Doncs sí, comptem amb la regidora d'aleshores, ara ja que regidora. Ella és regidora. T'ha posat una cara perquè han dit. No, eh? Sí, no, ara no m'hi posis, ara no m'hi posis. Ella és l'Esther Parellada, que va ser regidora i també ha sigut expresidenta del Consorci de Promoció Turística del Penedès. Esther Parellada, molt bona tarda. Bona tarda. Dos anys després del cavatàs arriba Esther Parellada i també la regidoria de Turisme. Per què la vau crear? Per què aleshores? Bueno, en el programa electoral de la meva formació política de Convergència i Unió va creure convenient posar-ho perquè consideràvem doncs, que el municipi s'ho valia,
tenim un producte diferent de qualsevol altre municipi i per tant veiem que hi havia molt de potencial, evidentment, i era important doncs, poder fer una regidoria d'aquestes característiques per poder potenciar-ho. El Calatàs havia nascut 2 anys abans, però amb un format més reduït? Sí, l'any 97, Joan Amat, bueno, l'equip de govern que hi havia en aquests moments, pues, van decidir fer aquesta aposta, a veure com sortia. I realment, des de la primera edició, doncs, ja va tindre un fort èxit, no? Va vindre molta gent, els cadistes ho van trobar molt acertat, i es va fer l'any 97 i 98, es va ubicar en el carrer Raval, que és, diguem, l'eix central del poble, no? I realment doncs, va ser un èxit total. També, al llarg dels anys, s'han anat produint canvis, però abans de parlar dels canvis, clar, el Calatàs uneix el sector públic i el sector privat. No sé si al principi això va generar dificultats o des del primer moment tothom sabia que aleshores privat i públic agafava la bandera del Cava i això era el principal. A veure, va ser una cosa, bueno, quan es va, realment va ser una iniciativa pública, perquè va sortir doncs, en aquells moments, com et dic, de la iniciativa pública, aquí de govern, i encapçalada per Joan Amat, en aquells moments alcalde, i es va posar doncs, en coneixement doncs, dels cavistes, a veure què els semblava, i realment la resposta va ser, com us dic, molt acertada, va haver-hi molta col·laboració, i va haver-hi molts participants en aquella primera edició. A nivell de canvis, ara sí, s'ha anat canviant l'ubicació, ara sembla ser doncs, que ja l'estructura és la definitiva. No hem dit encara on se situa aquesta fira. Ho diem? Home, clar. La Rambla Generalitat, aquest és el punt neuràlgic on trobeu tot el reguitzell de caves que tindrem aquí sense dormir, si mal no m'erro, crec que són unes 36, unes 36, correcte, caves. Aquests canvis, al llarg d'aquests anys, i havent estat 12 anys a la regidoria, com els valora? S'ha anat cap a millor? A veure, sempre es va cap a millor, no? L'experiència t'ajuda que cada any pues, vagis millorant pues, el que vas fer, no? Vas aprenent dels errors i per tant cada vegada es va millorant. Sí que, com us dic, les primeres 2 edicions es va fer el Raval, perquè bueno, va ser una prova, a veure què passava, i l'any 99 es va passar a la Rambla Generalitat la part de baix, una mica més a baix d'on està ara, perquè a la part de dalt llavors es feia el que era la fira comercial i industrial. I es va canviar també doncs, una miqueta pensant en la seguretat de les persones que venien, doncs, perquè el Raval doncs, és un carrer estret, no hi ha masses sortides per si passa qualsevol cosa i es va creure convenient, doncs, evidentment també perquè hi havia més caves inscrites i es va creure convenient doncs, canviar la ubicació per aquestes mesures de seguretat i perquè la gent doncs, estigués més ampla i estigués més a gust en la mostra. No? M'han dit que el visitant del Calatàs és un visitant fidel, que des de que ve un any ja no deixa de venir. És cert que és un tòpic? No, és cert. Cada any i pels anys que jo vaig estar de regidora i ara també passa, perquè vulguis o no, doncs per mi és una cosa que clar, li portem molts anys i és una cosa que portes dins, no? I et fa molta il·lusió doncs, que cada any es pugui fer i que faci bon temps i que hi hagi èxit, no? I la gent, això que em dius tu, va trucant, les persones que han vingut en edicions anteriors truquen a veure quins dies s'interessen per veure quins dies es fa aquesta mostra, no? Per poder tornar a venir, per poder... Bueno, és una miqueta, doncs també vindre a passar el dia o el cap de setmana aquí sense dormir i a part de poder tastar tots els caves que són immillorables, també és una miqueta una forma doncs, de poder ensenyar al nostre poble, no? Que això és important, a part que ja tothom coneix el nostre producte, però també doncs, que vinguin a visitar el nostre poble, perquè a part del cava també tenim altres coses. Cal ser de sense dormir per notar la diferència entre un cava i un altre? A veure, això és molt particular, vull dir, t'agrada i ja està. No? T'agrada i ja està. Ernest. Jo et vull dir que aquest cavatàs, a part de venir, conèixer caves, provar-los, també precisament pels seus elaboradors és una bona plataforma de promoció per a aquestes caves. Per exemple, Llopar és una bodega amb una llarguíssima trajectòria a la fira i és també una família històrica de viticultors de Subirats i una de les referències d'aquest mateix cavatàs. I també doncs, ha sigut present des de la seva primera edició i al llarg d'aquests 18 anys doncs, han vingut aquí a la fira i avui precisament
Ens acompanya la Txon Llopart. Txon, molt bona tarda. Bona tarda. Què us ha fet tornar any rere any després de 18 anys? Doncs... tornar. Tornar a veure Sant Sadurní, hi ha una fira del Cava i penso que s'ha de potenciar i que no s'ha de pas faltar. Què hi fa una empresa en aquest cabatàs? És a dir, amb quina voluntat ve, quina espera, què busca? És el tu-a-tu amb el consumidor final, no? Qui és el consumidor final que et ve? Hi ha altres fires doncs, diferents, no? Més professionals, poder, o més a la distribució, i aquest és bàsicament, és client final, no? És consumidor final. Llavors tu moltes vegades no els coneixes, aquí tens l'oportunitat de conèixer, parlar amb ells, coneixes aquest producte, no? Aquest no, jo sempre agafo l'altre, però tasta aquest, o l'altre, vine, acabes, vine al Penedès, passeig, et saps amb mi. Quins dubtes té el visitant del cabatàs en general? Què us demana? Què busca? Què vol? Vol bastant provar coses noves. Ell ja, per exemple, coneix de la nostra casa, la nostra casa, un producte i diu, doncs deixa't passar aquesta altra que no li provem mai. I ja, si no passa i li agrada, doncs segurament serà un client d'aquest altre producte. I vas ampliant gamma i ja li vas donant coneixements, que això és ric i és bo. També volem saber una miqueta, promoció. Què ens presenteu aquest any aquí al Cabatàs? Quins productes? Ai, aquest any aquí al Cabatàs. Doncs hem dos productes no nous, els productes ja fa molts anys que hi són, i és l'Imperial i el Leopardi, que li hem canviat imatge. I aleshores fem una presentació de cara a mateix junt de les caves, per fer presentació en premsa. I... només la imatge han canviat? Han canviat l'imatge, sí, és anyada nova, però bueno, això, clar, cada any hi ha una anyada nova, però aquest any hem canviat la imatge. Un és l'Imperial, que és un cava doncs, que teníem doncs, sempre la mateixa imatge, va començar amb l'etiqueta negra i daurada, i hi havia hagut petits canvis, però no, bueno, dintre d'una línia molt marcada. I ara hem fet bueno, una etiqueta de 360 graus, amb un slip, que es diu, i bueno, és molt maca. L'etiqueta és el nostre paisatge, que és una mica el logo de la nostra empresa, i és aquest passatge, aquesta vista panoràmica que tenim des de les bodegues que és privilegiada i li hem dit, doncs, Panoramic Edition, perquè és l'edició del panorama de les caves. I com el canvi d'imatge d'una firma de cava pot ajudar a augmentar o a fer baixar les vendes? És a dir, com influeix? Això és molt difícil de saber-ho, però el que sí és que el consumidor sempre vol productes nous. Productes nous o novetats o que canvis una mica el copatge. Li agrada, és molt inquiet i aleshores t'has de posar una mica les files i no tancar-te i no estar quiet i fer coses. I... és a dir, vol coses modernes, no vol coses antigues. No, jo no dic, les antigues i les cases... Dic a nivell d'imatge, eh? D'imatge. Bueno, sí, suposo que perquè sí. Perquè si m'imagino que mantindríeu la mateixa imatge... Clar, és que això són tots... Esclar, avui, per exemple, teníem la parada des de l'any 86 fins ara, les etiquetes, i en principi tu deies, no, sempre eren iguales, i les mires, dius, hòstia, aquesta cantiga, i és petites variacions perquè tu vas adaptant a la que es porta, no? O etiqueta més petita o més gran, amb petites variacions, però hi ha canvis, eh? No hem comptat que en teníem, i alguna que se'ns ha estraviat que no les teníem pas totes, eh? Però en teníem 10. O sigui, 10 canvis del 86 fins ara, però molts petits canvis, però que fa que s'adapta. Ara precisament ens parlaves de visitar les bodegues, de vistes... Les caves d'aquí del Penedès, les caves d'aquí de Sant Sadurní, us llenço la pregunta a les dues. Saben o ja aposten fermament per l'enoturisme? En el vostre cas, comencem per vosaltres. Sí, i apostem, i penso que és una aposta molt valenta i que s'ha de fer. Per nosaltres mateixos, aquest any hem inaugurat un nou centre turístic, o sigui, hem ampliat la zona de visites, la zona de cates, per poder veure i rebre'ls amb més bona qualitat tots els visitants que ens vinguin a les caves. En el teu cas, per l'experiència que t'han donat també als càrrecs, has vist que es va cap a aquesta línia? I tant. Jo vaig entrar al Consorci de Promoció Turística l'any 99, i d'ençà, llavors era molt embrionari tot el tema de l'enoturisme, començaven llavors, vam començar amb les rutes del Via al Cava, i des de llavors ençà pues, ha fet un salt espectacular. Es nota el treball, el que passa que són coses que no es veuen d'avui per demà, sinó que és un procés, i realment després de tants anys ara comencen a donar els fruits i crec que tothom hi aposta per un turisme. Què més cal fer per potenciar aquest sector? Què més es pot fer? Treballar.
treballar i no defallir i continuar creient-hi i a seguir apostant per això, perquè jo crec que estem en una zona privilegiada i que s'ho val. I per tant, com que hi ha un potencial molt gran, doncs s'ha de saber gestionar i donar-li continuïtat. Per exemple, la marca Capital del Cava, diríeu que està... és a dir, pot arribar encara més? Ha arribat ja al seu límit? Cal potenciar aquesta marca perquè tot el país sàpiga que quan vol Cava de venir al Penedès? Feina, el país ja ho sap. Home, sempre de feina n'hi ha i jo crec que s'ha de, com us he dit, s'ha de continuar treballant, però realment la marca Cava, Capital del Cava, és Sant Sadurní i això ho tenim molt clar, oi, Xon? Em sembla que ho tenim ben assumit i bueno, i aquí es veu que Sant Sadurní és i aposta perquè per això i, com us dic, és qüestió d'anar treballant i que no ho defalleixi. Fa uns anys, quan es parlava del Cava, es parlava de boicots. Clar, ara vivim un moment polític, sembla que canviant, una empresa del Cava com se'l mira, aquest canvi polític? Canvi polític em refereixo a aquest moviment que ha ressorgit o ha nascut al país i que potser fa uns anys, el moviment independentista, doncs, no era tan majoritari com sembla que ho és ara. Bé, per una banda, doncs, clar, evidentment el mercat espanyol l'estem perdent dia a dia i això és una realitat, és així, perquè clar, no ens estimen gaire i aleshores no ens estimen gaire, el Cava no sé per què és allò, el producte emblema català, i hi ha molts productes que es fan a Catalunya, però el Cava el tenen a la ment claríssim, tot i que ells en fan ara, i, però bé, el Cava el relacionen amb Catalunya i llavors aquí tenim el de terra allà. Però per altra banda, doncs, també gent de Catalunya doncs, que acaba doncs, de dormir a consumir més el nostre, no? I també hi ha hagut un canvi, o sigui, de passar a poder veure vins de fora, doncs molta gent diu, doncs no, doncs vins d'aquí, doncs hem d'escolir, això doncs, ens és favorable. No us fa patir, per tant, no. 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 Ernest, alguna cosa més? Doncs simplement saber, en el vostre cas, a Caves Llopart, com us ho feu aquests dies, perquè de ben segur que també seguiu tenint visites i activitats a les vostres caves, poseu un estant aquí, com us ho feu per organitzar tot això? Sí, una mica de vol i tots, però bé, hi poses ganes i ho fas, i treus hores d'on siguin, i fas moltes hores, però bé, com que és un equip i entre tots ho hem de fer, doncs vinga, ens hi posem i es fa, i es fa. Xon Llopart, que tingueu un molt bon cavetàs, que vagi molt i molt bé aquesta 18a edició i gràcies avui per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres. Esther Parellada, exregidora, expresidenta d'aquest Consorci de Promoció Turística del Penedès, que ens ha ajudat tant a conèixer els inicis, com va néixer aquesta gran iniciativa. Gràcies i que vagi molt bé. Com la veus tu ara? Oh, jo, pues, des d'un altre vessant. Es veu millor, no? Es veu més més. Disfrutant, però també pateixo, perquè d'alguna manera sempre quan arriben aquestes dates tens por que plogui, perquè si plou la cosa canvia. El sol que tenim avui és habitual? És habitual. Fins al dia d'avui podem dir que donem gràcies a Déu perquè ens acompanyi. No podeu tocar fusta, que tal com canvia el temps mai se sap. Gràcies a totes dues. Gràcies. Gràcies. Naturalment de degustar els caves i la gastronomia de Sant Sadurní, s'ha consolidat tot un programa d'activitats per tots aquells que busquen aprofundir en el món del cava i fer-ho també d'una manera original, perquè s'organitzen tallers, tastos, propostes per a grans, però també per a petits, per tal que l'experiència o la visita aquest cap de setmana si de Sant Sadurní sigui completa. I ara això de les experiències està de moda. Doncs ja ho sabeu, us ho hem explicat, hem parlat, acabem de parlar de visites, de vistes, i avui doncs, volem continuar, volem presentar més tallers, i un dels tallers més actius aquest cap de setmana serà, sens dubtes, Caves Mestres. Precisament ens acompanya el seu responsable turístic, en Joan Llorac. Joan, bona tarda. Bona tarda. En el vostre cas organitzeu múltiples activitats, entre elles la presentació d'un cava solidari amb la Fundació Itinerarium de l'Anna Vives. Sí, aquest és un projecte que el vam presentar a Barcelona. Joan, acosta't bé al micro, perdó, que quan fem programes a l'exterior... Perdó. La veu se'n va. Sí. Aquest cava és un cava solidari que el vam presentar el passat 27 de maig a Barcelona. Aleshores, ara que juguem a casa i que tenim la mostra de gastronomia i caves aquí a casa nostra, doncs, ens hem ajuntat una mica amb l'Albert Grafí per fer la presentació i bueno, intentar doncs, apropar aquest cava solidari a tothom. No? Explica'ns una miqueta com va néixer aquesta col·laboració amb la Fundació de l'Anna Vives.
Veure, això arrenca l'any passat, amb la Anna Vives la van nominar Catalana de l'any. Aleshores nosaltres en un dels nostres productes vam tenir un problema amb l'etiquetatge. Ens vam fer una notificació que estàvem incomplint algunes coses. Aleshores, en aquell moment, el jefe de bodega, el Ton, se li va ocórrer la idea, diu, per què no truquem a l'Anna Vives a veure si podem utilitzar la seva tipografia per arreglar aquest problema. Bueno, en aquell moment també, quan vam trucar, la sorpresa va ser que coneixien la casa, eren clients de la casa, estaven molt contents que els haguessin trucat, i aleshores, l'endemà mateix, estaven a la bodega. I en l'Anna llavors ens van explicar com l'Anna Vives la feien cofrada d'honor i tal, i llavors el projecte es va quedar petit. I vam dir, si ho traiem ara, semblarà que et beneficiïs una mica d'on està l'Anna i jo per què no. I a partir d'aquí vam agafar molt bon rotllo amb la Fundació, amb els pares, amb l'Anna, amb els germans, tot, i és quan vam dir, doncs per què no fem un projecte nou, un projecte social, una cosa que realment ens ompli, no? I bueno, a mi m'han posat al capdavant d'aquest projecte i n'estic molt orgullós. Deixem que saludi les altres dues convidades que avui també seuen amb nosaltres aquí al Pati de la Fassina. Maria Baró, de Caves Vilarnau, com estàs? Hola, molt bé i moltes gràcies per convidar-nos. Vosaltres voleu oferir una activitat original. Sí, divertida, més a més. Porta la paraula bicicleta, però em sembla que no ens cansarem molt. No, és una borricleta. És una bicicleta elèctrica. És molt fàcil, jo l'he provat, jo soc una negada amb el transport, si més amb la bicicleta, i vam fer la prova aquest estiu, i llavors vam anar els tres implicats, els tres partners d'aquest projecte, que és el propietari de la borricleta, el Joan Capellades d'aquí de la Fassina. No el tenim. Ara no el tenim perquè va de bòlit, ja l'he vist, ja l'he vist amunt i avall de Sants. I a la Núria Escala del Simon Coll i Caves Vilarnau, doncs era com representació meva. Doncs vam sortir de Vilarnau, tal com havíem quedat a quarts de 10 del matí, vam deixar cotxes, agafem borricleta, fem la passejada entre vinyes, travessem el riu, arribem fins aquí, deixem la borricleta en aquest pati tan fantàstic on estem ara, i després ens vam fer la visita, doncs, a la Fassina, a la Cifassina, i després a les xocolates. Acabat, pugem altra vegada a Vilarnau, però sense cansar-se, suar no gaire. Jo l'he provat, la borricleta, sí. I sembla que per molts quilòmetres que facis hagis de suar, escolta, res. Per tant, podem fer un passeig amb bicicleta elèctrica, amb la borricleta, entre vinyes... Entre vinyes, entre rius... Entre xocolata, també? Home, sí, llavors vens aquí, carregues xocolata, una copa de cava, és com agafar energia, perquè aquí és el combustible de la zona. Quasi s'ha convertit en el nostre... Sí, està molt bé això de no menjar ni anar amb bicicleta, però escolta, mira, hi ha energia, te la guardes per un altre moment. Tenim també a la Glòria Bricoller, que és la directora de la biblioteca. Glòria, com estàs? Hola, Maria, molt bé, molt bé. Ens posem cara avui per fi, eh? Sí. Tocava, eh? Perquè crec que hem parlat amb la Glòria vegades. I tant. La biblioteca què fa durant el Cabatàs? Ens hem apuntat al carro, sí. Ja fa un parell d'anys, participem a un cicle organitzat per la Generalitat de Catalunya, que es diu Biblioteques en D.O. I moltíssimes biblioteques de tot Catalunya estan fent un maridatge entre els cellers de la seva denominació i les biblioteques, i nosaltres vam dir... Perdona, sense dormir, la Biblioteca Ramon Bosanoia hi hem de participar. L'any passat ja vam ser per cicle amb el mes de desembre amb les activitats a càrrec de les Caves Jaume Giró i Giró, i aquest any vam dir, home, si ho hem de canviar de mes, l'hem de posar a l'octubre. A l'octubre passen moltes coses per alimentar el cos amb el cava i nosaltres volem alimentar més a més l'esperit amb un munt d'activitats a la biblioteca, conjuntament aquest any amb les Caves al Sofrà. Jo crec que, Marina, una miqueta els exemples que veiem aquí és un seguit de sinergies. Veiem la biblioteca amb guany amb les Caves. El xamfrà. Les Caves al xamfrà. Abans parlàvem de la borricleta, Caves, de la xocolata, l'Anna Vives... Aquest és una miqueta el cabatàs, una miqueta el sentit també, ajuntar portes i ser el moment de presentació de Sant Sadurní i de nous productes. Jo no tant del cabatàs, no sé què opines tu, però per mi seria el projecte del territori. Quan deies què s'ha de fer, què s'ha de fer? Perquè si amb la capital del cava, primer és anar junts, perquè si anem junts farem molta més força. I això és una mica l'objectiu. Fem-nos aliances, fem-nos socis, fem-nos partners d'aquests projectes i oferir més oferta, no? Joan, totalment d'acord, vull dir,
Jo ja fa, de fer 3 anys que totes les activitats que fem a Cava Mestre sempre ens involucrem amb gent, productes quilòmetre zero, jo n'he dit, no? Els botis de Cal Mirabó, la xocolata del Simón Cot, el carafia aquest any, però també faig servir la pastisseria Roser, el pa el compro de local Arseni, abans que... Vull dir, productes de proximitat, vull dir, és el que ajunta. Tira endavant, sí, sí, sí. I quants visitants espereu que participin d'aquestes activitats que vosaltres oferiu d'aquesta fira? Això ho heu calculat d'alguna manera? No sé, en el cas de la biblioteca estarem tot el mes fent activitats, club de lectura, hora del conte, taller, fem un tast també a la taverna del Vinceu. Nosaltres si podem calcular, no sé, a veure, estan estupendos, podríem calcular unes 50 persones per acte, nosaltres tenim ara en aquest moment 15 actes, doncs multiplica, no? Intentarem aquest paridatge entre administració pública i oferta privada, doncs donar-li tota la canya. Clar, és tot un mes, no són 3 dies, no? Clar. I ens agradaria, doncs això, que la cultura... Jo pensava, mentre ara parlava, que és que si el Cava és una festa, a les festes hi ha de ser tothom. Hi ha de ser des del món esportiu, des del món cultural, el món solidari, la iniciativa privada. Llavors, si hem de ser-hi tots, doncs siguem-hi tots i tots contents i tothom és benvingut. I veig que Vilarnau, Mestres, Biblioteca, el Xanfrà, doncs hi ha aquesta aposta de dir, ostres, per què no fem això? Va, provem-ho, després a veure què passarà. Sí, i si funciona, sí, continua. Sí, no? I a més s'ha de ser molt persistent amb això. A vegades no és el primer any o el segon any, però has de ser constant i constant i seri i seri, perquè igual aquest any en venim pocs, però l'any que ve ja tindrem primer prescriptors que es recomanaran. Clar. El segon ja es va consolidant. Els actes es consoliden un darrere l'altre i has de tenir molta paciència. Que el paciència no és bona. Uf, i tant, molta, molta, i que no et desgastis. Això jo penso que és el més important, o sigui, no pot tenir ganes de tirar endavant projectes, de tirar endavant actes, el que vulguis, però si al darrere del carro no t'apoyen. Jo ara mateix estic aquí sentat i a la bodega la tinc, bueno, hi ha 5 persones netejant, traient, perquè ahir encara hi teníem la premsa fent l'última premsada. Clar, convertir aquest, el meu petit espai, perquè jo tinc un petit espai, en un escenari i obrir-lo al públic és complicat i això et desgasta. Venim de la mostra dins de Catalunya, em va dir, he pogut descansar dissabte i diumenge i no descanses perquè el cap no para, és un problema. Jo per mi que, perdona, no, digues endavant. Que quan dèiem treballar, quina és la base de l'èxit, no és només treballar, primer l'esperit de servei, dintre l'àrea de turisme has de tenir molt l'esperit de servei, has de tenir clar que toca treballar quan nosaltres tenim temps d'oci, però si a més no deixem de treballar entre setmana. Sí. Digue-li a la dona, això. En pel meu és una cosa darrere l'altra, no? I no parem, no parem. Feina de formiga, molta paciència, molta voluntat, constància... I entusiasme, eh? Entusiasme i no desgastar-se. Disfrutant el que fem, bàsicament. Sí, sí. Jo faig moltes activitats al Cava Tars perquè venia i m'ho passava molt bé quan venia a disfrutar des de l'altra barrera. I vaig dir, què m'agradaria fer quan tornés aquí? Doncs llavors organitzo el que m'hagués agradat trobar el seu dia que vaig venir. Va, Joan Llorach, Maria Baró, Glòria Bricoller, moltíssimes gràcies a tots tres. Us traslladem energia. Em sembla que la necessitareu aquests dies i tu, Glòria, durant tot el mes. Sí, amb totes les activitats. Gràcies, de veritat. Gràcies. Molt de sol. A vosaltres. Gràcies. Gràcies. Arribem al punt de les 5 notícies. No marxis, que engeguem segona hora. Vinga, vinga, aquí us espero. L'ocasió és suval, eh? Tenim un convidat de luxe, Marina. Presenta-me'l. Doncs és el sommelier, ambaixador del Cava Tars 2014, César Cànovas. César, molt bona tarda. Bona tarda, pensava que parlaves de la gent de Mona. No, tu també. Català, nascut a Monistrol de Montserrat, professor de l'Escola d'Hostaleria i Restauració 7, i gran amb... És igual. Digue-ho bé això, és que jo... És que jo tampoc. Vinga. Què no saps dir tu? Fran, ambassador. Sommelier, soc sommelier. Sommelier. Sommelier, que és el motiu principal pel qual avui està nosaltres. A pocs minuts havíem d'inaugurar aquest Cava Tars. Volem saber, abans de tot, quin paper juga un sommelier en un restaurant? Bueno, segurament és el que explicaré avui també. Som
el mateix paper que la resta de companys de sala. Nosaltres som cambrers, el nostre ofici és que la gent se'n vagi contenta, que passi una bona estona, i nosaltres ens centrem en el servei del vi, les begudes, però bueno, al final el mateix que els altres, no? Però dona la sensació una mica que des de fa uns anys el sommelier s'ha convertit una mica en l'estrella del restaurant al costat del xef. És a dir, tan important és el xef com el sommelier que té aquell restaurant. El que passa és complicat perquè els xefs s'havien de reconèixer. Jo vaig començar a principi dels 80 a fer de cambrer i els xefs estaven amagats i començaven a sortir, no? I bueno, s'ha posat al seu lloc, el xef és la persona molt important. Però clar, resulta que també els cambrers abans feien coses davant del client, feien moltes coses, eren un personatge important. I això ja, això ha passat, no? I tothom que vol ser cambrer i vol fer alguna cosa dins la sala acaba anant cap al món del vi, que és l'única cosa que potser li dona certa marge per la creativitat o per, no sé, comprar, gestionar la carta de vins. I el vista de moda. Sí, però no bevem gaire, eh? No sé, està de moda, no. Jo crec que ens hem fet uns pijos, no? Sí. Abans el vi el bevia, normal, jo bevia vi en gassó, sempre quan era petit i a casa es bevia. Ara no, ara som uns pijos, hem de veure amb copetes molt fines i no sé, no sé. Tot i la crisi, som uns pijos, seria el titular, eh? Aquesta setmana parlàvem una miqueta per fer la prèvia d'aquest calatàs i precisament en remarcaves aquesta idea que hem de buscar fórmules per com fer arribar a que algú provi el cava, però potser abans d'arribar al cava potser han d'haver-hi passos previs. Amb el cava i amb el vi, però avui ens centrem en el producte estrella de casa nostra. Sí, sí, és el que hi ha vins per tota ocasió, per tot tipus de persona, i jo és el que dic, jo quan era petit bevia vi en gassosa, no? I un grup de cava fins... Ara no. Tu també t'has tornat un bon pijo. Una mica, però bueno, tot un procés a la vida, no? El que vull dir és que hem de ser més oberts, no? Quan veiem algú bevent una copa de vi, un got de vi o vi en gassosa, què fas? No, escolta, cadascú que s'ho prengui com vulgui, que gaudeixi, i ja arribarem cadascú on arribem. Alguns quedaran allà, altres faran com un pijo com jo, o el que sigui, no? I podem recobrar fins i tot el pa, vi i sucre, no? Que berenaven els avis i molts pares i mares de la nostra generació. També, és que abans parlàvem del reconeixement dels xefs, ara ja el reconeixem. Ara potser arriba el moment de reconèixer els sommeliers a mesura que anem assolint més coneixement, eh? Aquells que poden anar a bons restaurants i aquells que ens ho direm des de fora. Els sommeliers no, els cambrers en general, perquè al final el que més ens costa a la gent que està en hostaleria és trobar cambrers bons, i segur que tots els que visiten restaurants, quan es troben un cambrer bo, que s'hi al·lucinen, no? És una cosa extraordinària. S'ha de revaloritzar la figura del cambrer, que és la persona que et fa sentir bé, que et fa sentir còmode quan estàs menjant, no? Et poden posar sempre en un àpat meravellós, que tens algú una mica antipàtic que te l'està portant i no és igual. No t'entrarà igual, no és igual. No. No. Avui estava en una classe amb els nois de l'escola, i una classe pràctica en el restaurant, i estaven tots tensos, nerviosos, amb unes cares. Escolta, gaudiu i feu gaudir la gent, sou generosos, regaleu somriures, que se sentin bé, sentiu-vos còmodes i ells també, no? És una mica aquest exercici. Està ben valorat el sector en aquest sentit, ho dic perquè moltes vegades dona la sensació que quan ens toca el cambrer més antipàtic del món mundial és perquè no deu tenir les millors condicions econòmiques del món, no? És així, treballem moltíssimes hores, guanyem molts pocs diners, en altres països, jo recordo haver anat a l'Institut del Cava a Dinamarca a veure el que guanyaven els meus companys i estàs aquí de miracle, no? Bueno, sí, tu penses perquè no sé danès, si no m'hagués quedat allà. I clar, volem menjar barato, que ens atenguin bé, i no és possible. Ja volem menjar a qualsevol hora del dia, potser hauríem de portar una mica el que és un restaurant que té diversos torns amb diverses plantilles, el que és un restaurant gastronòmic amb uns horaris una mica més reduïts, no? Volem arribar a les 4 de la tarda que ens atengui, i aquella persona que fa, que té família, que, bueno, és complicat. Què li hem de demanar a un cambrer? Un cambrer? Pues el mateix que qualsevol. Jo sempre dic el mateix. Sempre poso el mateix exemple, que igual vaig dir l'altre dia, que vaig parlar també a la ràdio, que parlava de l'afició, no? I és un civil taurí que fan uns amics de l'Equipo Navajos, que són andalusos, que tots coneixes,
I parlen de tenir afició, o sigui, per estar en el món del vi ja no només has de ser enòleg o has de ser això, has de tenir afició, t'ha d'agradar, no? Per ser cambrer, per fer qualsevol cosa, has de gaudir d'allò que fas. Exactament, si no, tu pots conèixer com es fan les coses, però pots ser un autòmata. T'has de gaudir, t'has d'aprendre, de saber, de fer bé. Perquè és l'única manera de transmetre passió, no? Jo crec que sí. Seràs ambaixador, en 20 minuts, seràs el nou ambaixador d'aquesta 18a edició del Cabatàs. Què representa això i quina feina t'espera des d'ara fins diumenge? No sé, estic molt nerviós, jo què sé. No, no ho sembla. El que em diguin, jo encantat. Anem a presentar-los, va. Vinga. Ara m'has agafat, Marina. No, tenim el Jaume Gramona, de Caves Gramona. Jaume, com estàs? Molt bé, bona tarda. Quin és el paper de Caves Gramona en aquesta 18a edició del Cabatàs? Bueno, el paper de Caves Gramona en aquest Cabatàs és participar-hi, com ja venim participant des de fa molt de temps, fent d'aquesta festa de Sant Sadurní, pues que la màxima els màxims assistents, no? Que sigui una festa popular, ben gestionada, dona molt de goig veure com aquest poble, que és una miqueta avorrit, no? Que la riquesa està sota terra, però que a part de festes molt localitzades, pues, costa, no? I jo crec que amb el Cabatàs és d'una manera, i més ara que mai, que també doncs, l'Ajuntament de Sant Sadurní i tot el sector, des de la Catedral, la Cofreria del Cava, també doncs, anem a la una, i això doncs, ajuda, fa poble, i fa que doncs, ens sentim alegres i feliços, no?, durant aquests dies. També ens acompanya Josep Bargalló. Correcte. Ell és el regidor de turisme i el responsable un dels responsables i dels que treballen perquè tinguin davant aquest Cabatàs. Josep, bona tarda. Bona tarda, gràcies per ser aquí. Què s'espera d'un ambaixador de Cabatàs? D'un ambaixador? Doncs que faci un bon acte inaugural. Sí? Si li poso pressió amb el César. Ja m'ho poses tot. I que, evidentment, tingui un ganxo. Tant pels expositors que participen a Cabatàs, que veuen que hi ha una figura de renom que està fent d'ambaixador a Cabatàs, que també s'associa la seva professionalitat a el que seria el Cabatàs, que busca ser aquesta figura de qualitat del Cava, i per tant també es busca donar-li una mica de motivitat i que s'emporti una mica de Cabatàs i de Sant Joan del Cor, que sé que ja el té també, i que amb això pugui sempre parlar bé del nostre poble del Cava. Per què? Heu escollit el César aquest any, el César Cànoves. Perquè és un professional de cap a peus, reconegut internacional i arreu de l'estat espanyol, perquè és sommelier d'un espai exquisit, que es diu Montvinic, i perquè, a més, porta la seva filosofia d'explicar què són els vins i apropar-los d'una manera molt sensible, i ens semblava que un sommelier podia donar molt de joc a el que pretenem de cap. Tens el discurs escrit, ja. Sí. Són aquests papers que portes aquí? Avui sí. Avui sí. El vaig trucar a l'Avant, perquè aquesta setmana i jo em va dir encara no. I jo ja patia. No sé com sortirà, però ho tinc escrit. Què hi expliques? El que puguis avançar. Res, o sigui, explico les coses que sento. Ja està, tan simple com això. Què saps fer, no? Res, doncs explica el que sents, què és per tu el Cava. El bo i el dolent. Has viscut tu les edicions anteriors del Cabatàs? No les he viscut. Cap? I menys com d'aquesta manera. Sí, és la primera vegada que tu et pitges al Cabatàs. Sí. I ho fas com a ambaixador. Clar, jo estic treballant aquests dies, eh? Quan feu el Cabatàs jo tinc clients i... Clar. Sí. És a dir, que no té ni els mínims coneixements, és a dir, la fira va així o la mostra... Sí, hem tingut trobades prèvies amb... Sí, naturalment que m'imagino que... Però no ho ha viscut encara, és a dir, avui s'estrena complet i llavors això no és un avantatge, perquè ens podrà dir quin és el seu punt de vista... Clar, com la veu, no? Doncs jo crec que hem de donar les gràcies a... que avui puguem comptar al César. Ell és molt humil, perquè ell deia que no sé ben bé perquè m'han triat, però jo crec que el Jep ens ho ha remarcat prou bé. I també doncs, crec que ens aportaràs una visió que podrem apuntar, heu d'agafar la llibreta, Jep, perquè de ben segur que el César doncs, ens donarà pistes i apunts per de ben segur poder seguir creixent en aquest Cabatàs. Només arribar
què t'està semblant? Ah, m'ho tracten de meravella, molt bé. No tenia una hora estar aquí. M'ho tracten molt bé, m'ensenyen tot, em porten a tot arreu, m'ho van a buscar, fantàstic. Són bona física. Es pot demanar que sigui molt bons. Sí, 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 no? M'ho meravellat tot. Què n'esperes d'aquest cabatàs, després d'inaugurar-ho, del fet de caminar per aquests estants 38 caves que estaran presents? Com valores? Home, podria anar més, no? Sí. Ai, que ets crític, que ets molt crític, bueno, ets exigent, oi? Sí, no? Sí. Hem de ser-ho, no? Una mica, no? El cava és una beguda, un vi fantàstic. Jo he fet promoció del cava, ho deia abans, havia estudiat el cava, faig de nou d'Europa i he estat molt, molt orgullós, molt content, però això sempre l'he defensat i el defenso. I el recomanem en un vinic, l'altre dia parlàvem, que només hi ha tres vins que sempre tenim. Són dos vins escumosos, un és el cava, un altre és el vin aferet, que n'està fent un cap de cor, un vin especial, però el cava sempre hi ha. El nou vinic, cava o vi escumós català, que ara la cosa està una mica així, eh? Bueno. No és un sector consolidat. Consolidat en quin sentit? És a dir, el cava pot encara anar més enllà? Consumim prou cava? Segur que pot anar més enllà i tenir una imatge millor, sobretot a l'estranger. Em sorprèn molt quan dones cava als teus clients i sobretot quan fan sopars en maridatge, que fem de vegades, clients estrangers, o quan fem algun gas, i portes un cava i et diuen, aquest sí que és bo. És que clar, que jo compro allà el meu país, no és així. Bueno, doncs mira, el que fem aquí, el que som capaços, no?, de fer. Jet, què feu des de l'Ajuntament de Sant Sadurní per seguir aquest camí que ara ens dibuixava una mica l'ambaixador d'aquest cabatàs? Doncs es tracta d'oferir sobretot serveis als expositors que inverteixen per ser cabatàs, millorar l'oferta qualitativa de tot el que envolta el cabatàs, és a dir, hem pogut treure millors productes a degustar, millor gastronomia, tenim activitats catalanes que es fan al centre d'interpretació del cava, les caves obren les seves portes també per fer activitats específiques de tast, hi ha passatges per les vinyes, hi ha hagut de tractades al poble. El que ens interessa és que la imatge de Sant Sadurní sigui una imatge amable de qualitat i que, per tant, l'experiència de cava no pugui ser mai més destriada de l'experiència de Sant Sadurní i que, per tant, creem un vincle que la gent tingui ganes de repetir i gaudir el nostre cop. Quina és la petjada econòmica que deixa el cabatàs? La valorarem aquest any. Aquest any fem un estudi per saber quin és... Fins ara no l'heu fet, eh? Fins ara no. Sabem que els restaurants s'omplen, sabem que els allotjaments s'omplen a nivell comarcal, perquè té un impacte territorial important, i aquest any en fem la valoració també. Treballeu sobre alguna estimació? No te'n diria cap. No, eh? Gep Bargalló, César Cànovas, em sembla que vosaltres hauríeu d'anar desfilant ja, perquè el punt de la Sílvia que està aquí inaugural. I si fem arribar tard? No, per no arribar, els fòrbils es faran. És a prop, eh? No, en tot cas, moltíssimes gràcies avui per ser aquí amb vosaltres, de veritat. Gep, que vagi molt i molt bé aquesta vintena mostra del cabatàs. I César, estarem, enviarem algú per saber exactament aquest discurs que has preparat cap al... No espereu. Sí? No esperàvem que estiguessis allà amb els de la xarxa. Els minuts que hem estat conversant, ja veiem que l'Agnès ets ben humil. Sí. Gràcies, de veritat, i enhorabona. Cada tarda, avui ho fem aquí. Adéu. Gràcies, eh? Fora del directe em deien que volia afegir una cosa mentre el César anava parlant. Digues-la. Sí, perquè a vegades, bueno, ell ho apuntava, no? Ens tornem a aquesta pijeria de la qual li parlava. Tu també deies que d'infant després del pa i el sucre era algo molt habitual i després no podem oblidar el porró, és a dir, el veure el porró aquí a casa nostra entre vinyes, quan el dia per de ser un producte doncs, que s'utilitza per la falta de gastronomia, que doncs, formava part de la nostra dieta alimentària, era un producte energètic, també eren altres temps i es treballava dur, i doncs amb el porró doncs, és una molt bona manera de poder apreciar aquest producte. No? El vi, però el cava també? El cava. Nosaltres a casa, en tots els esmorzars que fem de sortir i gaginar les vinyes, fem servir el porró. Després,
a les tastos que es fan doncs, assentats en la sala adequada, amb les copes adequades, doncs ja també ja tindrem aquest, aquesta part més glamurosa, no? Però entre línies és... penso que és la millor manera. Jaume, m'ha dit l'Ernest que ens heu preparat a mi i a tots els oients una classe magistral del món del cava. De ser humils amb la línia d'en César, eh? La classe magistral, bueno, farem el que podem. Mira, Marina, a veure. És que jo com que sabia que tu un dia ens vas explicar que quan tenies 7 anys vas sí, anar a xafar bé, quina memòria. I després he vist que, bueno, en saps coses, però avui hem tingut, tenim un convidat de luxe, com és en Jaume Gramona, i comencem pel principi, per la vinya. Ens trobem diferents varietats de raïm autòctones, com aquí tenim el Macabeu, el Xarel·lo, la Parellada, però també el Chardonnay. Explica'm una miqueta què porten el vi i el cava cadascuna d'aquestes varietats, així resumida. Ho faré, però jo crec que no la volia demanar. Penso que també els oients poden pensar o preguntar-se com està anant la crema d'enguany. Dic com està anant perquè encara no s'ha acabat. S'ho poden preguntar, però... saps què passa? També em parlen d'aquest programa, diuen, no, disculpa. No, ara ho explicaràs, però perquè vegis que tenim els oients ben informats tot el que passa al territori, Doncs bé, ha sigut una brema molt curtet, no? Variable com la climatologia ella mateixa, no? Variable perquè doncs ha plogut molt aquí, menys allà, ha sigut una collita que si la comparem amb l'any anterior ha sigut molt més curta. Si la comparem amb la mitja dels últims anys, doncs podem rondar el 3-5% menys. Però jo penso que qui ha fet una bona feina a la vinya, el viticultor que s'ha esmenat per cuidar les seves vinyes, i a la recepció en els cellers, serà una brema doncs, molt bona. Pot ser una excel·lent com l'any anterior, però sí molt bona. I dependrà molt també de les feines que podem fer els anòlegs i sobretot també de la feina que fa el viticultor. Atacant les varietats. Sí, perquè Jaume, deixa'm fer un parèntesis, però saps que a la ràdio anem lligats a l'hora, anem lligats al temps, i ara tenim aproximadament 4 minuts per fer aquest diccionari, Molt difícil, però no serà una ràdio magistral. Perquè veu Xarel·lo i Parellada, també hi ha la Chardonnay, i també hi ha el Sobirat Parent, en blancs. I tenim Pinot Noir, Monestrell, Garnatxa i Trapat, per caves rosats, d'acord? Aleshores, dintre de Macabeu, Xarel·lo i Parellada, que són les varietats doncs, més nostres, més autòctones, diríem que la Macabeu és la varietat que expressa doncs, la finesa de la gansa, la part femenina dintre d'aquest copatge. La Xarel·lo és la columna vertebral, és l'eix, sobretot, de caves de llarga criança. Es penja d'aquesta varietat doncs, tota aquesta capacitat antioxidant. És una varietat única al món que la tenim aquí, al Penedès, a casa nostra, com a base pels caves, i que és la part masculina, per dir-ho d'alguna manera, del copatge, i després tenim la Parellada, que ens serveix de regulador, per anys que hi ha molt de grau, la Parellada doncs, madura una mica més tard i ens ajuda per regular aquest grau, en anys de molta acidesa que el Macabeu doncs, pot estar alt i ens ajuda per regular-la, i per tant doncs, és una varietat que per caves més jovenets va a la perfecció. No? És a dir, caves joves, caves de gran criança, amb Xarel·lo, i si fem un copatge de les tres, podrem fer doncs, el copatge tradicional. No? Has dit la segona paraula, copatge, definim. Copatge és el mateix que ensamblatge, és una miqueta l'art, la part més artística i creativa que tenim els enòlegs, d'agrupar no només vins de diferents varietats, sinó dintre la mateixa varietat diferents orígens, per fer un vi superior a el que són els vins de base. Per tant, doncs, el copatge jo ho podria comparar perquè els oients ho podrien entendre, és quan jo et vull regalar un ram de flors aquí, sí. I vull donar un missatge, triaré amb molta cura quines flors faig servir perquè tu entenguis aquest missatge. Aleshores, nosaltres no ho fem amb flors, però sí ho fem amb fruita, també per poder expressar el tipus de vi, el tipus de cava que volem donar a gustar. També, es diu que la mare només ve una, sí. Però en el cas de les caves et sembla que la mare. Sí, anomenem les mares del cava el llevat. Llevat que és un microorganisme que fa possible la transformació primer del vi, perdó, del most en vi i després del vi en cava. Per tant, diem que l'envelliment és aquest contacte íntim dels llevats amb el vi perquè cria. Estem criant el vi dintre de l'ampolla a partir d'aquests 9 mesos, 15 mesos o 30 mesos en funció si és un reserva o gran reserva. Per tant, les mares que veurem que després del desgorg s'adivinen, doncs són bàsiques per aquesta criança.
És a dir, quan nosaltres desbrossem és com quan talles el cordó umbilical quan neix l'infant. Doncs en el cap és una miqueta, podria ser una bona comparació. Ara, per què almenys no triaries la criança? També és un mot que hem de tenir per ser. Sí, la criança és el temps en el qual, doncs, des del tiratge, que és la comparació en la qual fem aquest copatge, aquests vins base, i afegim una quantitat de sucre, que és la que ens farà possible que hi hagi la bombolla després. Però això es fa gràcies al llevat, que després en diem mares, no? Doncs, per tant, la criança és, una vegada aquests llevats, aquestes mares, es moren, hi ha una acció que segueix sent existent i positiva entre l'envelliment dels cames, que va deixant, va cedint en el vi, tota una sèrie de precursors aromàtics. Aquests precursors aromàtics, que també està previst que en parlem, per donar aquestes aromes no només de fruita, sinó també doncs, donar aromes de fruita seca, de moca, de cacau, aromes, diguéssim, de torrats, de crosta de pa. Doncs aquests precursors aromàtics és gràcies a aquest envelliment, a aquesta criança, que és aquesta descomposició dels llevats. Abans d'acabar amb 10 segons, què fan les bombolles al cava? Què aporten? Què aporten? La màgia. El fet que sigui un vi diferent, que sigui doblement vi, no? És el que realment refresqui una vida en aquest vi. No? És a dir, passem d'un vi normal a un gran vi. Jaume Gramona, de Caves Gramona, moltíssimes gràcies. La teva capacitat de síntesi és admirable. Gràcies, de veritat, que vagi molt i molt bé aquest cavallat. Tu, Marina, queda pendent una classe particular. Oh, i tant. Quan vulguis, estaré encantada, que mira que me'n falta el coneixement del món del cava, com molt bé ha confessat les més. Gràcies, gràcies per tot. Nosaltres arribem al punt de les 6. Notícies, comença el cavallat i engeguem de 7 hores aquí a la tarda. Atascados en la autopista, atrapados en un mundo lleno de mentiras, cambiar almas por dinero, traficar con nuestras vidas, todo barco tiene un precio. Todos vuelven, los carros se llenan, dispon de huir. Aire de Memphis, en el día cae, con tu día del cava. Aire de Memphis, y el rock and roll ha vuelto a la ciudad. Que no dicen nada, luces y humo, calientes sexuales, todos atados a voluntad de que estás sentado, que esté protegido, que esté realizado, democracia de cartón, eliges al ladrón, todos vuelven, los carros se llenan. Y el rock and roll ha vuelto a la ciudad.
Som Dry Gin Tònic, un grup d'Espan Salvador de Noia, un grup del Penedès. Ara podrem parlar amb Oriol Escala i amb l'Ivan Heredia, que són dos dels components d'aquesta banda, que a poc ja van acostant-se aquí on som. Perquè parlem d'una formació que va començar el 2012. I tant, és un grup que té quasi bé tots els seus components, són de Sant Sadurní, també tenen algun que no ho és, però és un grup que a part també hi ha moltes edats diferents per fer-nos una mica que avui hem d'escala. Manera dia, molt bona tarda. Bona tarda. Bones. Com esteu? Pues bé. Mira, ja que sou joves i que cap dels dos em digui que no és jove, vosaltres com viviu el Cabatàs? Pues, a veure, com que l'any tenim molt distants, sobretot a la gent que vam fer el nostre club de cama, després, bueno, quedem amb els amics, com vam entrar, com que hi ha la copa, parlem amb la gent que coneixem, fentes cales, però una mica així. Ens agradaria també tocar, fer un concert, però no hi ha oferta musical. No hi ha oferta, eh? Doncs mira, és una reivindicació que heu de seguir fent. Escolta, vosaltres per ser del Penedès, la vostra marca, el vostre nom, no us identifica molt amb el territori. Pues la veritat que no, la veritat que, bueno, el nom aquest també va sortir una mica de casualitat. De fet, l'Ivan i jo tocàvem amb un altre grup i vam decidir fer una cosa diferent, una cosa més fresca, més... No sé, abans estàvem molt encasillats també de hard rock i ara tenim més influències, fem temes propis. I el gin tònic va ser perquè, mira, avui estàvem allà a casa prenent de casualitat, vam fer un gin tònic. Abans d'anar a una jam session, sí. Que la feien en un local de per aquí, l'Oriol, que un crac de la gin tònic, es va fer un gin tònic de qualsevol. I no teníem nom, i és allò de, oh, quin nom posem, quin nom posem? I vam dir, gin tònic. I ja va haver-hi un altre que va dir, dry gin tònic. Ei, ara sí, ja tenim nom. I va haver-hi unanimitat entre els membres del grup per dir aquest nom. Tenim concerts a la vista? Pues, bueno, de confirmar no n'hi ha cap, perquè estem parlant que tenim un membre del grup que està treballant a Itàlia, sí. I fins que no torni, la veritat que no podem fer cap actuació. I de moment no hi ha res confirmat. Ara esperem gravar un disc a final d'any, no, Ivan? Sí, abans parlava amb el productor, sí. Havíem parlat amb una maqueta. Sí, serà la nostra presentació. Doncs, Oriol Escala i Ivan Heredia, quan arribi aquest dia ens ho farà sortir a través de Ràdio Sant Sadurní i n'informarem a tots els oients de la tarda. Gràcies per tot, gràcies avui per regalar-nos la vostra música i que tingueu sort. Gràcies. Ja ho has vist, un final, perquè res, tenim un minut per acomiadar-nos. Ernest Gili, company de Ràdio Sant Sadurní, és la veu que ens apropa cada dia a la tarda per passar al Penedès. Moltíssimes gràcies, ha estat un plaer, ja has vist que no hem deixat de sol·licitar i això és la millor prova de que hem estat molt i molt a gust. Gràcies al grup, gràcies també al director de Ràdio Sant Sadurní, el Sergi Fernández, que ens ha ajudat com ningú que els passa res. Ho he passat molt bé i la meva vegada deixa un dir una cosa que m'agrada i espero que continuïn durant molt de temps junts en aquest programa i també gràcies a tu i a totes les ràdios locals per ser humils. Humil, què vol dir? Conèixer les teves possibilitats, potenciar-les i oferir-les al resta perquè les gaudeixin. Hem aconseguit un premi entre tots, el Premi Nacional de Comunicació 2014. Gràcies, Marina Romero, gràcies a la tarda, gràcies a la xarxa, a l'estat i a la professió local, a casa. Ens retrobem dilluns al punt de les 4, com sempre, per compartir la tarda. L'Ernest i jo ens anem ara mateix amb tot l'equip que ha fet possible aquest programa a Rimbab.